Aquesta nit a TV3, Zona Zapping. I El cavaller fosc és la gran pel·lícula amb Christian Bale i Heath Ledger. Al 33, fotografies. Com es treballa en un projecte de fotografia documental. Al canal Esport 3, Messi, el nou Cèsar, especial dedicat al màxim golejador de la història del Barça. I al canal 3XL, el Doctor Who intentarà evitar la primera guerra interplanetària de la humanitat. T'hi pots resistir. Vas salvar la vida al meu germà. Estic al teu servei. Però tard o d'hora t'hi uniràs i t'agradarà. Pot entrar a casa el meu amic? Gaudeix de la foscor. Diaris de vampirs, tercera temporada. Dimarts 10 estrena al canal 3XL. Ajudar la rebel·lió té premi. Un Digital Pen de Staedtler que us permetrà digitalitzar els vostres escrits i dibuixos. Per guanyar-ne un, només heu d'ajudar a aconseguir els codis que permetran a la rebel·lió l'accés al far d'Argos, essencial per rescatar les UI. Registreu-vos a la comunitat del canal 3XL, formeu part de la història i guanyeu un Digital Pen de Staedtler. I recordeu, la rebel·lió us necessita. I el nou ordre et reclama. Et presentem una sèrie de doctors que resulta que viatgen en una màquina del temps, Si saps tantes coses, explica-me'n una altra. on existeixen dos mons, Això fa cara de ser complicat. un de real i un altre d'imaginari, Si tu ets un senyor del temps, jo sóc un senyor dels somnis. i que cada divendres podràs veure des del primer capítol. Els seguidors de la sèrie diran... Guai, eh? I els que no, Que fort. no s'hi podran resistir. Es diu Doctor. Doctor què? Doctor Who, cada divendres al canal 3XL. Cruixent pa acabat de fer. Pollastre arrebossat, tomàquet fresc i una escapadeta. Pans presenta Mític. Entrepà, vamos que nos vamos, pels amics. Una forma molt cruixent de gaudir d'un gran moment. Aquí sabem el que és bo. Aquí, Pans. Què, t'atreveixes amb un trio de xocolata? Nou Catrichocó, deliciosa canya amb 3 xocolates. Què, t'hi atreveixes? Colacao t'ofereix Bola de Drac. Bola de Drac. Anem-la a buscar, la bola de drac, envoltada d'un misteri, és un gran secret. Anem-la a agafar, la bola del drac, entre tots els misteris